Mireia Freixa és doctora i catedràtica en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, centre del qual avui en dia ella n'és professora emèrita. Ella també és membre de la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi i impulsora de diversos projectes editorials, exposicions, investigacions sobre el modernisme. Ha cocomissariat junt amb Pilar Vélez l'exposició Modernisme cap a una cultura del disseny. Avui no l'entrevistem només per la seva passió per aquest tema, sinó també perquè és besneta de Josep Freixa Argemí, industrial terrassenc que encarregà la seva casa a l'arquitecte Lluís Monconill. Estem parlant de la Masia Freixa, edifici emblemàtic de Terrassa i, segons la mateixa Mireia Freixa, l'edifici més bonic del modernisme. Doncs en Josep Freixa Argemí era el meu besavi, per línia paterna directa. Perquè ell era fill d'Olot, la família tota venia d'Olot, la família eren sabaters aquí a Terrassa. Bueno, a Catalunya la majoria dels industrials tenen un origen menestral i van venir d'Olot, de fet fugint de les Carlinades. I van anar a parar a Terrassa perquè la seva mare, que era Argemí, era filla de Terrassa. Duria ser una persona molt valenta, perquè de molt jove se'n va anar primer a França, després a Anglaterra, va aprendre l'ofici i quan va anar a Terrassa doncs va muntar una fàbrica i feien alpaca, que l'alpaca és una llana freda que a l'època tenia molt d'èxit i era una de les més importants mundials i la primera d'Espanya. I en fi, van tirar endavant i com tanta gent d'aquest moment, els hi va anar molt bé la Primera Guerra Mundial. Durant la Primera Guerra Mundial van créixer molt. Finalment, quasi podríem dir que el meu besavi serà conegut per haver construït la Masia Freixa. Va encarregar la casa a Lluís Monconill simplement perquè era l'arquitecte de Terrassa. I aleshores, com tots aquests industrials, eren una gent que tenia molts pocs prejudicis i volien sobretot ser moderns. I per ser moderns doncs, van optar per l'edifici modernista. Clar, s'ha d'entendre que originàriament era una nau fabril, per això aquesta casa és tan allargada, perquè tot això ho estudiem en aquest llibre, perquè hem anat al registre de la propietat i ho hem pogut documentar. Allà primer van fer una fàbrica que creiem que no va arribar mai a funcionar com a fàbrica, perquè finalment en van fer una altra, més a prop de la carretera de Montcada, que era més un espai situat millor pel comerç, no? Però això era una gran zona, un gran espai. Moltes vegades a Terrassa les fàbriques es feien amb jardins perquè com no hi havia aigua, recollien l'aigua per mines i era un gran espai que havia sigut un espai rural i allà van construir una nau. Hi ha encara alguna fotografia de la porta, del que era la primera nau. I és l'únic document oficial que tenim. El 1892 que es demana permís per fer la fàbrica i es va construir. No es duria fer servir mai, finalment era una societat, el Josep Freixa Argemí va anar a comprar les parts als altres socis i quan se la va quedar ell, com ja havia fet una altra fàbrica, va decidir convertir-ho en casa seva. I això era aleshores molt lluny de Terrassa. Ara és allà mateix, és el parc municipal, però aleshores era lluny. I el que va fer és encarregar-li a Monconill, que era l'arquitecte de Terrassa, i llavors Monconill va fer com una coberta. O sigui, va recobrir la casa amb una sèrie d'arcs i unes voltes fetes amb maó de pla i la va tapar. I llavors tenia aquesta forma allargada de la nau, estava al mig, hi havia un gran passadís que anava d'un cantó a l'altre, que dividia el que era la zona, se'n deia noble, no?, de la zona més de diari, i amb una arcada, sobretot el més bonic era una arcada que donava a sud. I al llarg després se'n van anar fent moltes i moltes i moltes obres. Això es va construir entre 1905 i 1908. Vol dir que és estrictament contemporània de la Pedrera. Però a partir d'aquí se'n van anar fent moltes obres, perquè la casa es duria cada petita i llavors es van fer com una espècie de cobert, a la part central van aixecar un pis i allà van fer una cuina nova, van fer una cambra de jugar, que quan jo era petita era fascinant, perquè hi havia encara les joguines de les meves ties, i era un lloc en el qual ens amagàvem i pujàvem i descobríem joguines antigues, i després a dalt van fer un pis pel que se'n deia el servei, perquè clar, aquestes cases hi havia molta gent que hi treballava. Però, i després, més tard encara, van fer una torre,
Vol dir que hem calculat que si la casa el 1908 estava acabada, la part bàsica, segurament entre el 8 i el 16 és quan es va fer el pis, el cos central i la torre. A l'any 18 es casen els avis i aleshores el besavi se'n va viure a Barcelona. I se'n van a viure precisament primer a la plaça de Catalunya i després ni més ni menys que al Passeig de Gràcia, com s'havia de fer. I aleshores la meva àvia i el meu avi van estar visquent a la casa entre el 1818 i la Guerra Civil. I això ja en tinc record molt directe perquè el meu pare ja me n'ha parlat molt. És la segona generació que va viure a la casa, no? I porto algunes fotografies del meu pare, un germà seu que va morir jugant al jardí. És curiós perquè la majoria de les fotografies, totes són fetes al jardí, perquè aquella casa es vivia molt a la galeria i es vivia molt al jardí. Cada vegada és curiós perquè hem retrobat les dues, o sigui, dues maneres de fer a Terrassa que finalment han confluït avui en dia per l'interès, per la història de la ciutat. Sí. A la Guerra Civil, sí que això està explicat pel Villatoro, però llavors la Guerra Civil, esclar, han de marxar perquè eren industrials. Però és curiós perquè el meu avi, o sigui, el meu avi, que li deien el senyoret Pepa, que devia ser una persona molt estimada, jo no el vaig conèixer, que va morir l'any 40, perquè sempre explico que una vegada vaig anar a fer una conferència a Terrassa, fa bastants anys, i una senyora em va dir, vostè és la filla del Pepa? I jo, esclar, del Pepa, i al final vaig lligar caps. I era una treballadora de la fàbrica, se l'estimaven molt. O sigui, el meu avi era una persona molt afable. L'any 18, quan es casa el meu avi, fan reformes a la casa. I aleshores tot el que són els interiors, que són els interiors modernistes, de fet se'n van bastant amb borris, el pintor Vancells, que era també decorador, reforma tots els interiors. I aleshores queden alguns mobles modernistes, alguns estan encara in situ, en allà, i alguns altres precisament els tinc jo perquè me'ls va donar el meu pare. Però és poca cosa, és una jardinera, banc, poca cosa, perquè la majoria del mobiliari era un mobiliari fet a l'any 18 pel pintor Vancells. Però llavors la Guerra Civil, esclar, han de marxar perquè eren industrials. Afortunadament, la gent de Terrassa se l'estimava molt, això sempre ho deia el meu pare, i es va preservar tant la casa com el jardí, de manera impecable durant la guerra. Durant la guerra va ser biblioteca pública. I tots els llibres que hi ha encara a casa dels meus pares, hi ha tota una etiqueta que posa Biblioteca Pública de Terrassa. Després de la guerra els hi tornen la casa, però llavors ja la meva àvia, que s'ha quedat viuda, se'n va viure a Barcelona. I durant uns anys només hi van un mes a l'any o dos mesos a l'any. O sigui que la casa està oberta, però no hi viuen de manera regular. Fins que els meus pares es casen a l'any 47. I llavors el meu pare, que treballava a Terrassa perquè era enginyer tèxtil i treballava a la fàbrica, tornen a viure a Terrassa. Amb la meva mare, que era una nena de Barcelona, però diu que a Terrassa s'ho va passar molt bé. I aleshores allà, bueno, vaig néixer jo i després tres noies i un noi, i quan va néixer el que fa 5 és quan es vam traslladar a Barcelona, perquè es va vendre la propietat, perquè va haver-hi tota una sèrie de problemes relacionats amb la indústria tèxtil i nosaltres vam anar a viure a Barcelona. Hi ha una història molt maca que explica la meva mare. Quan vam vendre la casa, que era l'any 59, i l'any 57 i l'any 58 la casa es va deixar, i van buscar un pis a Barcelona i anaven amb les cortines per buscar un pis gran que hi capiguessin el mobiliari. Llavors van anar a parar amb un pis del carrer Balmes, d'aquests de sostres amples, i van traslladar tot el mobiliari de la Masia Freixa. Tot el mobiliari de l'any 18, però és el mobiliari en realitat que estava fet per allà. I aleshores aquest mobiliari nosaltres ara hem fet una donació a l'Ajuntament de Terrassa perquè pugui tornar al lloc d'origen. D'acord? Vull dir, encara està a casa la meva mare, però la idea és que pugui tornar allà perquè es pugui convertir en una casa museu. A casa meva sempre la masia era la masia. O sigui, estava passada de moda, però hi tenien un gran respecte i sabien que era una obra important. El meu pare
li va costar molt, o sigui, els va costar molt deixar la casa. A tots els va costar molt deixar la casa perquè és que era un espai meravellós. Però, en canvi, quan hi hem tornat i hem vist que la casa és d'ús públic, finalment acabes molt content perquè te'n dones compte que és l'única sortida que podia tenir un edifici d'aquesta manera. I al cap de la fi, la nostra és una història que és la història d'una part de la burgesia catalana, amb totes les seves parts fosques i les seves parts clares. Esclar, jo potser intento mirar, perquè és la meva família, i vull recordar doncs, que els agradava molt la música i que era una gent molt entranyable. A veure, jo crec que és la casa més bonica del modernisme, com a mínim és la més fotogènica.